entremig de cables, ordinadors i altres aparells electrònics sempre estan ficats els membres de la confraria. Una entitat formada per joves del municipi amb l'objectiu de promoure l'ús del programari lliure i el codi obert. És una entitat jove i plural amb un perfil tecnològic molt marcat, però sempre sota el prisma de la divulgació i l'aplicació útil de la tecnologia en la societat. No us perdeu el capítol d'aquesta setmana. Esperem que us agradi. La Confraria de la Vila del Pingüí, entitat pionera en el Baix Llobregat sobre tecnologia i programari lliure, està totalment en contra del programari privatiu. Ells creuen en la democratització dels codis per a una millora i un enriquiment global de la informàtica i les tecnologies aplicades. Amb actes de gran envergadura com el celebrat el Dia del Programari Lliure, en el qual participen altres entitats i personalitats de renom del món del codi obert, la confraria s'ha anat consolidant tant a La Palma com en el Baix Llobregat i fins i tot en tota la província de Barcelona, com una entitat pionera i molt activa en el món del programari lliure. La confraria de la Vila del Pingüí es va crear l'any 2010, va ser un grup d'amics que estàvem funcionant en programari lliure, que ens agradava i que vam començar a pensar que potser era interessant això que fèiem servir nosaltres, donar-ho a conèixer als altres. Aquest va ser el motiu fundacional, diguéssim, de l'entitat. A partir d'aquí, vas coneixent altres projectes, vas coneixent altres coses, no? i hem anat derivant cap a altres llocs. No? Però la idea fundacional és aquesta, simplement donar a conèixer el que nosaltres estàvem fent servir. És una entitat que funciona com un laboratori, és a dir, hi ha un grup de persones amb idees similars, no? Referent a la tecnologia, i el que fem és aportar idees i intentar portar-les a terme entre tots els membres de l'associació. El que hi ha darrere de la confraria i de les idees que s'intenten portar a terme sempre és la difusió del programari lliure, donar-lo a conèixer, acostar-lo a la gent i també de la cultura lliure. No? Per exemple, si pensem en tema de llicències, no? O en tema de dades obertes, per exemple. Clar, el problema que hi ha sempre és que molta gent confon el concepte de programari lliure amb programari gratuït, no? I són dos conceptes que poden coincidir però no necessàriament. Llavors el que defineix realment el programari lliure és què pots fer tu amb una aplicació informàtica, per exemple, no? Estem parlant de certes llibertats, per exemple la llibertat de poder accedir al codi, és a dir, com s'ha escrit aquella aplicació, la llibertat de poder modificar-lo, no? I la llibertat de poder-ne fer l'ús que tu consideris adequat, no? Fins i tot posar-lo a la venda si vols o altres usos. Clar, molta gent no li dona importància en això, no? Però el programari privatiu realment el que fa és encadenar-nos, diguéssim, no? A una sèrie d'empreses que al final acaben tenint, per exemple, el control sobre les nostres pròpies dades, no? O sobre els nostres propis documents que generem. No? Això seria el típic exemple de la suite ofimàtica de Microsoft, no? En la qual nosaltres creem uns documents però amb un format, per exemple, que domina completament Microsoft. No? Si algun dia pel que sigui no podem accedir a aquella aplicació, no podrem accedir als nostres documents. Així de senzill. Una nano connectada al seu ordinador i una nano allà al pla i llavors amb un router d'aquests de solar. El dia a dia de la confraria va una mica per èpoques, no? Perquè sí que des de l'any passat diguéssim que hem establert una sèrie de trobades mensuals, no? Que ha organitzat una mica la nostra agenda
El tercer dijous de cada mes ens trobem al Punt TIC de 8 a 9, és un espai obert a qualsevol persona que tingui una inquietud, alguna idea relacionada amb el programari lliure, amb la cultura lliure, o que tingui interès en conèixer algun d'aquests aspectes, doncs nosaltres simplement estem allà al Punt TIC oberts a qui vulgui venir, no? I com et deia, això ens ha ajudat una mica a portar una agenda més ordenada, perquè realment sí que som una entitat que funcionem una mica de manera una mica caòtica, podríem dir, no? En base a unes llistes de correus, no? En les quals doncs, nosaltres en allà doncs, aboquem les nostres idees, no? Si hi ha alguna idea que ens interessa molt, doncs organitzem trobades més continuades per poder desenvolupar-la, i jo diria que funciona una mica així, no? Ara el que és segur és que el tercer dijous de cada mes estem al Punt TIC de 8 a 9 i després doncs, molta activitat és a través també de via internet. A la nostra associació jo diria que som uns 9-10 socis. El que passa és que, com t'explicava abans, que és una associació on funcionem sobretot per interessos, no? I projectes que es vulguin tirar endavant, doncs tenim un concepte molt obert, diguéssim, de la participació dins d'aquesta entitat i llavors va una mica també a interessos i disponibilitat de les persones, no? En aquest moment, d'aquests 9 o 10 socis, podríem dir que actius doncs, en són menys, no? A més tenim a l'Edgar, per exemple, doncs, que està fora, no? Fent alguns projectes també de programari lliure, que estem esperant també que torni per explicar-nos tot el que ha après. I entre això, diguéssim, i que és una entitat en la qual ni rebem subvenció ni cobrem cap quota de soci, doncs això fa doncs, que la gent pugui apuntar-se, estar un temps inactiva, llavors potser hi ha algun projecte doncs, que desperta el seu interès i torna a estar més actiu. Per tant, doncs, bueno, podríem dir això, no? Que és una associació on entrar-hi és molt fàcil, quedar-se en estat latent durant un temps també és molt fàcil i llavors això fa que costi una mica dir exactament quanta gent hi ha, no? Realment. En aquesta sala és on vam començar, diguéssim, una aventura, no? Una de les idees que vam tenir, que va ser doncs, organitzar un acte amb motiu del Dia de la Llibertat del Programari. Aquesta aventura doncs, la vam començar l'any 2011 i fins a aquell moment aquest acte només havia organitzat a Catalunya l'associació Caliu de Barcelona i bueno, vam pensar que estaria bé doncs, complementar una mica l'oferta que ells creaven, no? Aquesta celebració sempre es fa el tercer dissabte del mes de setembre i nosaltres vam pensar doncs, que seria bé fer-ho el divendres, no? Llavors aquest entorn que tenim aquí doncs, és un espai que normalment fa de teatre, però en aquell dia es converteix doncs, en un lloc on flueixen multitud d'idees, on es troba gent, comparteixen experiències, no? Es fan xerrades, es fan tallers, es fan demostracions, es fan instal·lacions de programari lliure i bueno, jo penso que és portem quatre edicions ja del Dia de la Llibertat del Programari. Jo penso que ens hem anat consolidant una mica com un referent, no? I fora del nostre entorn proper doncs, també ja ens comencen a conèixer, no? I interessar-se pel que fem. I bueno, jo penso que és un dels actes doncs, en aquests moments més significatius dels que portem a terme dins de l'entitat, no? Jo penso que és un acte molt important doncs, perquè bàsicament el que intentem és acostar la gent al món del programari lliure, no? I que ho puguin conèixer, donar-los informació, donar tallers, no? Coses que realment puguin veure de què estem parlant, no? Quan és el programari lliure. És un acte que de cara en fora doncs, és molt vistós. Ara, és una activitat important per al nivell d'organització que implica, no? Molt de temps de dedicació, de contactes, etc. Però tampoc diria que fos l'activitat més important que en fem, no? Perquè fem altres activitats que potser no són tan visibles de cara en fora, però que jo penso que també són molt importants, no? Doncs, per exemple, estic pensant en activitats com
com el desenvolupament de la xarxa, no? O la implementació de la xarxa Gifinet aquí a la Palma, no? Que també és una activitat que porta molta feina i molta feina que no es veu, no? Que fem més de portes endintre, diguéssim. Altres activitats com la col·laboració amb tercers, no? En tema de traduccions de programari al català, com pot ser doncs, col·laboracions amb OpenStreetMap, després xerrades que podem fer per altres entitats, no? o associacions de fora del poble. No? És a dir, que sí, jo penso que el Dia de la Llibertat del Programari és com el més vistós, però hi ha moltes activitats al darrere que també doncs, tenen molt de pes, no? I que són importants. Per exemple, ja fa uns quants anys que estem col·laborant amb la Festa de Sant Jordi que es fa aquí a la Palma, no? Fent difusió de les llicències lliures, en concret de les llicències Creative Commons, per exemple. Des de l'any passat doncs, ja hem contactat amb editorials que treballen amb llicències lliures per portar aquest tipus de material aquí, no? De llibres amb aquest tipus de llicències. Després, idees, per exemple, que estan en una fase molt inicial, no? Però que no sabem com poden acabar. Doncs sí, per exemple, et podria parlar de que recentment hem acabat la importació del cadastre a OpenStreetMap i això doncs, ens obre un ventall de possibilitats molt important. No? Per exemple, doncs, una idea que tenim en el cap és potser algun dia veure què podem fer amb aquestes dades que sigui interessant pel poble. No sé, ara em ve al cap, doncs, per exemple, fer una maqueta amb una impressora 3D o, no sé, o treballar les dades del cadastre d'alguna altra manera. No? Aquest cable estaria a casa teva i aquesta antena es connectaria amb aquesta. Llavors és en el moment en què accedirem a internet. I aquesta d'aquí es connectarà amb la del repetidor de televisió. I allà serà on donarem també connexió a tot el món. Al juny de l'any passat la confraria va fer un taller de Viquipèdia, d'edició, i jo ho vaig trobar molt interessant, ja que la Viquipèdia és un portal que tots hem necessitat algun cop a la nostra vida i no està de més contribuir una mica. Aleshores em van invitar a aquest taller, vaig anar-hi, em va agradar el tema de la confraria i aleshores em van comentar això del Gifinet. Jo estudiava telecomunicacions i bueno, em vaig interessar a partir d'aquí i m'he anat enganxant. I ara em dedico plenament a Gifinet dins la confraria. Gifinet és una xarxa de telecomunicacions neutral, lliure i oberta. Lliure perquè tothom qui vulgui s'hi pot adherir, no és com les operadores que coneixem, que hem de pagar una quota, no, simplement necessites els teus aparells, et dones d'alta a la web i ja ets membre de Gifi. Aleshores és neutral perquè no hi ha un òrgan que reguli els continguts dins la xarxa, cadascú pot a casa seva muntar el seu servei i tothom que estigui a la xarxa hi podrà accedir, sense cap mena de restricció, a no ser que el propietari ho dictamini. I bueno, això és el que volem fer aquí a la Palma. Volem que hi hagi una xarxa de Gifinet, que totes les cases puguin tenir un internet gratuït a la llar, sense haver de dependre dels elevats costos actuals. Volem que això sigui lliure, és a dir, si volguéssim fer un servei FTP on tothom hi pugui penjar les seves coses i tothom hi pugui accedir des de casa seva, encara millor. Gifinet funciona per supernodes. Un supernode és un conjunt d'aparells que proveeixen d'accés a la xarxa. En aquest cas, és un servidor, un únic servidor, amb un router i una antena. I ara mateix tenim un supernode muntat, no operatiu, perquè degut a que estem muntant el segon hem hagut d'agafar una mica de material i aleshores estaríem en aquest pas de muntar el segon supernode. Estan els dos muntats, però ens falta fer la connexió entre ells i un cop tinguem fet aquesta connexió, tothom s'hi podrà connectar. El supernode principal, que és el que proveeix tots els serveis als usuaris, està al punt TIC. I aleshores el segon supernode l'hem col·locat, bueno, encara no està col·locat, però falta ubicar-lo, estarà al repetidor de televisió de Font Pineda i farà com a mirall. Aleshores, tothom és un punt que s'hi pot accedir des de la Palma, des de qualsevol punt. Aleshores, tothom que vulgui haurà de comprar una antena i enfocar-la mirant el repetidor i aquest repetidor el redireccionarà al punt TIC, on tindrà accés a internet, limitat a l'ample de banda que Telefònica dona a la Palma, però dins de la xarxa Gifi de la Palma a alta velocitat. Aquí a la Palma hem fet DNS,
és el servei que ens permet redireccionar IPs i adreces, és a dir, nosaltres quan fiquem Google al navegador no anem a un conjunt de lletres, sinó que anem a un conjunt de números, i aquest servei és el que ens permet fer aquesta connexió. També tenim un servei de proxy, que això el que ens permet és que no s'hi puguin colar intrusos a la xarxa, és a dir, Giphy el que demana és que tothom es registri per tenir un control, però un cop registrat no hi ha cap mena de límit. Aleshores, la gent un cop es registra entra al proxy i és on accedeix, per així dir-ho. I aleshores també és un servidor web. Una entitat de la Palma podria posar la seva web en aquest servidor i de moment s'hi podria accedir des de la Palma. I aleshores podríem implementar que es pogués fer des de fora. Nosaltres creiem que Giphynet pot estar funcionant en un mes com a molt. De fet, podria estar funcionant avui mateix si volguéssim que només hi hagués accés des del punt TIC. Però com que hem decidit que hi hagi accés des de tota la Palma, doncs per això s'està retrasant una mica. Però si haguéssim decidit que només els veïns propers al punt TIC tinguessin accés a la xarxa, doncs tranquil·lament fa un mes i ja s'hi podrien haver connectat. Soc membre de la confraria des de deu fer un parell o 3 d'anys. Estava a la universitat estudiant Sociologia i havia de fer un treball sobre algun moviment social. I dic, per fer alguna cosa original, i havia sentit a parlar de la confraria, dic, vaig a fer un treball sobre el programari lliure i tota aquesta colla de gent que hi ha al darrere, que en aquell moment jo no sabia de què tractava, però sabia que aquí a la Palma es feia alguna cosa. A partir d'aquí vaig contactar primer amb l'Albert i em va explicar tots els projectes que estaven fent, quins eren els seus principis de tenir una tecnologia lliure i accessible per tothom, i em va semblar interessant i vaig acabar sent membre. Bé, doncs aquest setembre, que va ser l'últim dia de la llibertat del programari, un dels tallers era sobre un programa que es diu Blender 3D, que és un programa d'edició en 3D, que el que permet és fer des d'imatges, vídeos, models per impressores 3D o videojocs. O sigui, tot allò que estigui relacionat amb el 3D i que, òbviament, és programari lliure. I a partir d'aquest taller em vaig interessar per aprendre a través d'internet, amb vídeos, amb pàgines web, i com que a més estem fent des de fa anys millorant el mapa d'OpenStreetMaps de la Palma, doncs fa res, un parell o 3 de setmanes, va sortir la idea de dir, ostres, ja que d'aquí la confraria es porta anys editant el mapa d'OpenStreetMaps i hi ha aquest programa que et permet fer dibuixos amb 3 dimensions, doncs aviam si es pot fer alguna demostració, alguna cosa que de cara en fora de la confraria sigui visible, que es vegi quina feina estem fent. I ara encara no he pres una direcció concreta, però sí que, com abans ha comentat l'Albert, una de les coses interessants a fer seria un mapa físic, amb una impressora 3D, fer un mapa amb relleu de la Palma. L'altra idea seria, potser de cara al pròxim dia del programari lliure, fer una demostració sobre creació de videojocs en què l'escenari fos el poble. Que això és una manera de donar-se a conèixer, fer una cosa potser una mica fora del normal i que potser hi ha gent que el programari lliure ni li va ni li ve. Això, com és una cosa en 3D, que és visual, li pot interessar i es pot animar a venir. Una altra feina que fem a la confraria és difondre tot el que sigui programari lliure i cultura oberta arreu de Catalunya.
Tenim el nostre correu oficial, la nostra pàgina web, des d'on diferents entitats o grups interessats en el programari lliure han contactat amb nosaltres per poder anar a diferents xerrades o organitzar tallers. Hem fet des de tallers d'OpenStreetMaps, que és aquest mapa Wikipedia, diguem, que tothom pot aportar la informació que està disposada a aportar, o després xerrades que són directament de difusió del programari lliure, que és el programari lliure i per què creiem que és important donar-lo a conèixer i utilitzar-lo. De moment hem fet xerrades al Raval, a un centre que es diu el TEP, després també a Corbera de Llobregat. Les CUP van contactar amb nosaltres perquè estan fent aquests actes així de precampanya i van reunir a gent de diferents àmbits, a diferents entitats per anar fent xerrades temàtiques. Com ells també estan a favor del programari lliure i de la transparència de les dades als ajuntaments, doncs també van contactar amb nosaltres per si podíem xerrar. Però de fet estem oberts a qualsevol tipus de grup, de partit polític, d'empresa que estigui interessada en conèixer què és el programari lliure, doncs per anar, explicar-los, respondre preguntes i el que sigui. I a part del que puguem aportar nosaltres, a vegades també rebem mails, però que ens demanen potser ajuda ja més tècnica. Però com que a mesura d'anar fent actes aquí a la Palma o assistir nosaltres a actes a diferents llocs, ja anem coneixent a altres persones que potser els podem redireccionar. Si algú ens fa una pregunta sobre un tema que no sabem, dir, mira, nosaltres com a confraria no podem respondre, però coneixem a tal persona o a tal grup que sí que poden ajudar. Llavors ja els donem el contacte i així es va creant xarxa. Home, doncs jo la confraria m'agradaria en un futur, me l'imagino, doncs amb molta gent jove, amb ganes de portar idees noves i d'aprendre i sobretot que això és el que ens falta una mica, aconseguir que també hi participin persones que no tinguin uns grans coneixements informàtics, no? O un perfil molt tècnic, sinó que simplement diguéssim que tinguin ganes de participar de la confraria, que ho poden fer de moltes maneres realment, pels valors ètics que hi ha al darrere del que estem fent, no? I llavors jo penso això, que seria important que la gent prengués consciència de que el que fem és important, que té unes implicacions que van més enllà de l'àmbit tecnològic, no? Estem parlant al final de llibertats, no? que hem de defensar, no? I bueno, doncs això, poder disposar de persones de tot tipus i que quan la gent pensi en un poble que pugui ser referent en el programari lliure, per exemple, entre d'altres hi pugui venir al cap la Palma Cervelló, no? Ja no només per l'activitat que pugui fer l'associació, sinó perquè el nostre missatge hagi pogut calar, no? En diferents àmbits del nostre entorn social, com per exemple a nivell d'administració, no? Jo quedaria molt satisfet si aconseguíssim que el nostre poble pogués predicar amb l'exemple en quant a ús de programari lliure i d'estàndards oberts a les nostres administracions, no? Jo penso que això seria un èxit absolut, no? I quan parlo de programari lliure, igualment de tecnologies obertes, no? Com per exemple OpenStreetMap o altres coses que puguem fer, no?